El porquet llest. Una vegada hi havia un porquet rosa amb una cua bonica i arrissada. Un dia que passejava es va trobar el senyor Llop, que era gros, gris i tenia una cua llarga i estirada. Es va mirar el porquet rosa i va pensar que era molt gras i bufó. El porquet rosa es va espantar. Havia sentit a dir que els porcs i els llops no s'avenen gaire i, per tant, es va preguntar què podia fer. Va decidir continuar caminant sense badar boca. Però això no va funcionar, ja que el llop caminava al seu costat i parlava molt alt. «Sisplau, senyor llop, marxi!», va dir el porquet rosa. «No m'agrada!» «Doncs a mi sí que m'agrades», va dir el senyor llop. «M'agrades molt. Vindré a casa amb tu, porquet rosa». El porquet rosa es va alarmar molt. El tirabuixó de la seva cua es va desfer. Certament no podia portar el senyor llop a casa seva i tenia 4 porcells que havien nascut feia molt poc. No ho faria de cap de les maneres. El porquet estava molt amoïnat. Caminava al costat del senyor llop i es trencava el cap pensant què podia fer. Finalment va tenir una bona pensada. Va començar a somriure i la seva cua es va tornar a cargolar. «Per aquí», li va dir el llop quan van arribar a un revolt. «Per aquí! Estaré encantat de portar-lo a casa meva, senyor llop. Us voldríeu quedar a sopar?» «Amb molt de gust ho faré», va dir el senyor llop. Van baixar un turó i van creuar un prat. Llavors van pujar un altre turó i van arribar a una porta gran de color groc que hi havia al costat, amb un picaporta molt gros. El senyor llop es va quedar sorprès en veure l'enorme porta d'entrada que tenia el porquet. «Truco?» va demanar el senyor llop. «Oh, no cal que ho faci», va dir el porquet rosa. «Entri directament i no es preocupi per netejar-se les potes a l'estora. Faci com si fos a casa seva. Entri i segui a la cadira més còmoda que trobi». El porquet rosa va obrir la porta al senyor llop i el senyor llop va passar. No es va molestar gens a netejar-se les potes. Va entrar directament buscant els porcellets i va seure en una cadira confortable. Pam! La porta principal es va tancar, però el porquet rosa no va entrar a fer companyia al senyor llop. No, el porquet havia sortit corrents turó avall i ja estava a mig camí de casa. Ho enteneu? No havia portat el senyor llop a casa seva, sinó a casa del senyor lleó. I creieu que el senyor lleó va estar encantat de veure el senyor llop entrant a casa seva per la porta principal, sense trucar, seient a la seva cadira més còmoda i tacant amb les potes brutes la seva bonica catifa? Certament no. De fet, estava molt furiós, mentre que el senyor llop estava molt espantat. Si haguéssiu estat allà, hauríeu vist la porta d'entrada oberta i un llop aterrit rodolant muntanya avall, disparat per la puntada de peu d'un lleó. També hauríeu vist que la cua del llop tenia un mos a la punta. Ves per on? Senyor llop, aquesta vegada el porquet rosa t'ha enganyat,